amb el número 6, qui no coneix en Pau? Es el único no estadounidense elegido rookie del año en la historia de la NBA. Pau... No sé. En baloncesto me habéis pillado. Esto es muy fácil. Mi primo el único no estadounidense elegido rookie del año en la historia de la NBA. Prueba. Paul Porter. Cagada. Sí, cagada. Paul... No sé. No sé. Ni idea. Mal, mal, mal. Verdadera mal. Has sacado Pau. ¿Qué jugador de... O sea, un jugador de baloncesto así, el jugador de baloncesto español... Ahora acabo Pau Gasol. Y ahora es tarde, señor. Ara necessito... Al llit. Tornem al llit. Sí. Que us poseu els dos estirats al llit, sisplau. No, vols dir... Sí, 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 sí. Aneu a provar, aneu a provar. Tu, Espartac, però tu, Espartac, per què et fa gràcia que ens estirem al llit? A veure... A mi no fa cap gràcia, però és per explicar bé els exercicis. Però si ja hem dormit moltes vegades, tu i jo, junts. Sí. Carai, què estoy escuchando yo aquí? Va ser una mala experiència, ja t'ho diré. Va, va. Aixeca l'esquerra, Espartac. Ara us heu de tocar la cama, la punta, i obriu la cama. D'acord. Que si no vaig cap allà, dóna'm la mà. Esa imagen quedarà gravada en vostra cabeza para siempre. L'altra... No cal agafar-se, no? Sí, és ell que ho fa per... Força. Qué bonito es el amor. Toqueu de nou les dues aquí, sí. I ara tanqueu. Molt bé. Rotació de cadera. Oh, aquí tiba, això. Sí, sí, Xavi, tiba molt. Aixeques aquest braç, l'altre, intenteu tocar-vos. Ah, fem manetes, ara. La gent està esperant un petó, però crec que no arribarà. No. És perfecte tenir-vos així i poder anar parlant... Va, mentre... No, no, no. No. És imprescindible. Els simètrics, sí. Que després tu et canvis la punta. Si vols. Ja si vols. Corta esto porque esto es muy verde.